Hola, molt bon dia a tothom. Benvinguts a la jornada de la SCM, que hem titulat Matemàtiques per un món millor i que estem fent com per celebrar que demà és el Dia Internacional de les Matemàtiques. El Dia Internacional de les Matemàtiques el va proclamar la UNESCO al novembre del 2019, després d'un llarg temps, no, de treballar, no? d'una comissió internacional que estava treballant perquè aquesta iniciativa es portés a terme, no? una comissió internacional que està liderada per una matemàtica canadenca, la Christiane Rousseau, i que actualment és, també porta, no? tota la, diguéssim, una comissió que es dedica a animar aquesta jornada. No? En particular, el que estan fent, tant l'any passat com aquest, és crear un lema per la jornada, i aquest any és el Matemàtiques per un món millor. Com veieu, és el segon any, no? de Dia Internacional de les Matemàtiques Oficial, proclamat per la UNESCO. L'any passat, les celebracions, bueno, ens va agafar just al començament d'aquesta pandèmia, no? que ja fa un any que dura, i tot es va quedar una mica estroncat, però bueno, aquest any estem, bueno, diguéssim, intentant celebrar-ho, no? Ja ens hem acostumat als actes telemàtics, no? I bueno, ja esperem que el programa us interessi i ho trobeu interessant. No? Vull dir, el que s'ha preparat, no? és una sèrie de xerrades, no? i una taula redona, no? explicant com matemàtics i matemàtiques, no? per moltes matemàtiques sobre, també, no? aprofitant que és el Dia de la Dona, pues, bueno, estem treballant per fer un món millor, no? i com pot influir amb això d'aquí. Aleshores, voldria agrair sobretot a la Montse Alsina, que ha fet la feinada immensa sempre d'organitzar tot això i connectar, no? tota la jornada, contactar els ponents, no? I, bueno, i pensar-la també, vull dir, tot, una mica tota la feina travessera que comporta organitzar una cosa així. I bueno, només puc dir que espero que us agradi i que us interessi i bueno, que hem de començar. Ara em toca, bueno, jo sóc la presidenta de la Societat Catalana de Matemàtiques. La Societat Catalana de Matemàtiques és una societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans, no? i per fer l'obertura tenim l'honor de tenir amb nosaltres el president de l'Institut d'Estudis Catalans, que és el Joan Domènec Ros, que ell és biòleg i catedràtic d'Ecologia de la Universitat de Barcelona. Aleshores, president, si vol parlar. Molt de gust. En primer lloc, moltes gràcies per haver-me convidat. Voldria que aquesta invitació no fos només una cosa institucional, formal, sinó doncs, dues paraules que segurament coneixeu tots com a matemàtics, però em penso que val la pena començar per aquí. En primer lloc, el Dia Internacional de les Matemàtiques i amb aquest logo tan necessari, perquè realment el món que sempre està fumut, però amb la pandèmia, amb la crisi econòmica i social, doncs necessitem de totes les eines per fer un món millor i jo crec que les matemàtiques poden ajudar efectivament. Hi ha un aspecte que coneixeu com a matemàtics. Les matemàtiques són, es diu, i suposo que és cert, la primera de les ciències, que a partir d'elles surten les demés, hi ha aplicació en altres ciències, ho veiem en el programa que heu preparat avui, sobretot la física i les tecnologies, però també, i ho puc dir personalment, en l'ecologia. Les matemàtiques m'han ajudat moltíssim per transformar observacions mig subjectives, mig objectives, en coses concretes de la meva tasca durant molts anys. I aquests dies estem veient que pel que fa a la pandèmia, el tractament, la previsió, a com aniran les coses, les matemàtiques tenen molt a dir. L'IEC té només aquesta societat filial, que és la que organitza aquest acte d'avui, sinó també la secció de Ciències i Tecnologia, on hi ha membres que són matemàtics. Vull recordar que un d'ells va dirigir l'Institut fa uns anys, i en el seu moment l'Institut creà també el Centre de Recerca Matemàtica, que avui funciona, ja avui ja fa temps, funciona ja tot sol i força. I es dona la casualitat que avui també se celebra el dissabte transfronterer de les matemàtiques a Figueres i a Lleida, que és una de les activitats
d'una altra de les fundacions de l'Institut, la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, que honora aquest gran matemàtic fent, entre altres, aquestes activitats. Per cloure, voldria recordar un manifest que es va fer l'any 2017 que demanava recuperar els ensenyaments científics en l'ensenyament secundari. No explicaré pas tots els punts, però sí que voldria referir-me als dos primers i després una de les conclusions de les demandes que feia aquest manifest, que em sembla que va passar molt desapercebut i per això avui m'agradarà recordar-lo aquí. El primer dels punts d'aquest manifest deia: la ciència i la tècnica són presents en les transformacions de la humanitat. Això no significa que n'hagin estat l'única causa, però no és possible comprendre l'evolució de la societat sense tenir en compte des dels progressos en l'agricultura i la ramaderia fins a les transformacions de l'anomenada societat del coneixement, passant per l'impremta, les exploracions i els descobriments geogràfics, i la primera i la segona revolució industrial degudes a les noves fonts d'energia, els nous sistemes de sistematització del treball, del transport i de la comunicació. La ciència és la causa de la diferent comprensió de l'espècie humana, de la natura, del nostre planeta i de l'univers. No prestar suficient atenció al paper de la ciència i la tecnologia impedeix la comprensió de la història de la humanitat. El segon punt deia: la cultura científica va més enllà dels coneixements i les aplicacions que es deriven de la seva pràctica. Aquesta cultura explica, en bona part, l'actual visió del món, però també el coneixement de la història amb l'evolució dels paradigmes acceptats en cada moment, el mètode que permet encarar problemes, plantejar hipòtesis, confirmar-les o refutar-les i trobar lleis d'explicació, i la relació amb la literatura, l'art, la filosofia o la religió. D'una visió de la ciència i la tècnica que negligeixi aquests aspectes en sorgirà una visió esbiaixada del món. I, en concret, demanava un dels 7 o 8 punts, jo em refereixo només al tercer, que deia que en l'educació dels mestres es presti especial atenció als temes científics, sobretot a les matemàtiques, per tal que, abans de l'ESO, transmetin uns continguts que familiaritzin els alumnes amb el mètode científic i amb l'observació atenta de l'entorn. Els mestres han de seguir una formació continuada en les matèries científiques i tècniques que els permeti respondre als reptes canviants que es van succeint. Doncs bé, amb aquesta idea, que entenc que és ben adequada per aquest logo, aquest lema de Matemàtiques per un món millor, m'acomiado i us desitjo molt bona feina. Estaré atent a les participacions, a les comunicacions que es facin i a la taula redona. Molt d'èxit i endavant. Moltes gràcies per aquestes paraules. També per recordar-nos la feina que fa l'IEC. Certament ens mirarem de recuperar aquest manifest i fer-li enllaç, perquè justament el tema de l'ensenyament, no? Ara amb un canvi de llei, no? que s'està planejant i d'implementació, és algo que hem de tenir molt present, no? I realment sí, s'ha de recuperar lo que, no? aquest manifest, perquè ja lo que heu dit ha semblat molt interessant, no?